Polen i Terrassa s'ha incorporat al Centre de Reempresa de Catalunya, impulsat per CECOT en col·laboració amb la Diputació de Barcelona. El centre dona suport a les persones que volen prendre el relleu a una empresa ja existent. Ara els ho expliquem. Abans, repassem d'altres qüestions del dia al sumari. El carril Busbau està obert des d'avui més hores al dia i el podran utilitzar més vehicles. Després de mig any de funcionament, s'ha decidit que hi puguin circular també els cotxes amb dos o més ocupants. El pícnic ja es torna a ser un èxit malgrat la pluja i el canvi d'ubicació. El torrent de la Font d'en Sagrera s'ha omplert de paraigües amb gent que no s'ha perdut la cita més popular del Festival de Jazz de Terrassa. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Mostra de la Diversitat Cultural. El recinte firal ha acollit balls i músiques tradicionals murcianes, marroquines, llatinoamericanes, senegaleses i aragoneses i també de catalanes. El Terrassa suma un nou triomf davant el Júpiter i manté la seva excel·lent ratxa de cara a lluitar pel playoff d'ascens. En parlarem al bloc d'esports, on també repassarem el que ha donat de si a la jornada d'hoquei d'herba a la divisió d'honor masculina i femenina. I també parlarem del gran paper que ha fet Jaume Oliva a la Marató de Barcelona. CECOT, Diputació de Barcelona i Ajuntament han signat aquest matí un conveni per l'adhesió de Terrassa al Centre Reempresa. La incorporació forma part de les actuacions que està desenvolupant l'Ajuntament per potenciar l'economia, generar oportunitat de negoci i contribuir a mantenir i crear llocs de treball. Terrassa s'ha incorporat al Centre de Reempresa de Catalunya, impulsat per la patronal CECOT. Des del passat mes de setembre, la Diputació de Barcelona desenvolupa el treball en xarxa amb els ajuntaments per difondre la iniciativa. És en aquest context que les tres parts han signat aquest dilluns el conveni que inclou la ciutat en el projecte d'emprenedoria. D'aquesta manera, el centre dona suport a les persones que volen prendre el relleu a una empresa ja existent. Així li atorga un valor i li dona continuïtat. Aquest és l'objectiu de Reempresa. Que el que existeix per les grans companyies, els bancs de negoci es dediquen precisament a fusions i adquisicions, doncs ho estem apropant en el teixit empresarial que està més instal·lat a tots els països de la Unió Europea, que és l'empresa petita i molt petita. I apostem de valent perquè tenim un triple objectiu. El primer, consolidar el teixit empresarial existent. El segon és reforçar la seva competitivitat i el tercer, evitar en els nostres territoris la pèrdua de capital emprenedor. La iniciativa forma part de les actuacions que des de l'Ajuntament s'estan portant a terme per potenciar l'economia terrassenca, generar oportunitat de negoci i contribuir a mantenir i crear llocs de treball. A Terrassa, el projecte té un pressupost de 10.000 euros, 6.000 subvencionats per la Diputació i 4.000 per l'Ajuntament. A més, la ciutat disposarà, després de CECOT, d'un segon punt d'atenció dins l'àrea de foment on s'oferirà assessorament. Davant d'aquesta preocupant i continua destrucció d'empreses, una estratègia ben orientada, pensem que és salvar aquestes empreses que ja existeixen. És veritat també que haurem de contribuir a crear-ne de noves, sens dubte, però abans que res hem de salvar el que ja tenim, hem de mirar com podem solucionar els seus problemes, hem de mirar com es poden reorientar, com es poden salvar els llocs de treball i les inversions i com podem evitar doncs, que aquests esforços de molts anys i de moltes persones doncs es perdin. Des que es va posar en marxa el Centre de Reempresa de Catalunya, s'han tancat 85 operacions, 18 d'elles a Terrassa, el que ha suposat la preservació de 250 llocs de treball i una inversió induïda de 4,5 milions d'euros. A principis d'estiu s'inaugurarà a Sant Quirze del Vallès un Bricomart, un centre comercial especialitzat en la venda de productes de construcció i reformes. Obrirà on hi havia l'antic Leroy Merlin i crearà gairebé un centenar de llocs de treball. Dos mesos després d'obrir la botiga de l'Heroi Merlin a Sabadell, el grup Adeo anunciava a finals d'agost el tancament del centre comercial de Sant Quirze a uns 2 quilòmetres. Al mateix temps, el grup francès del bricolatge ja va dir que la botiga es reconvertiria en Bricomart, una altra marca del grup especialitzada en la venda de productes per al mercat de construcció i la reforma i que desembarca ara a Catalunya amb voluntat d'expandir-s'hi. Treballem productes molt d'ofici, molt de la construcció, de la reforma, i l'Heroi Merlin doncs treballa molts articles de decoració i la nostra gamma està molt especialitzada en productes d'ofici per fer la reforma concretament. El nou Bricomart preveu obrir les portes a finals de juny. Tindrà més de 4.000 metres quadrats de superfície de venda coberta i 1.600 a l'aire lliure.
El grup Adeo invertirà 3 milions i mig d'euros. Ara ja està en el procés de selecció pels 96 llocs de treball que es crearan i que es cobriran amb gent de la comarca. Es busquen tres perfils: professionals de la construcció, persones amb experiència en distribució i joves universitaris. S'han rebut 8.000 candidatures i aquesta setmana comença una segona fase amb entrevistes a 400 preseleccionats. El suport institucional de l'arribada de Bricomart a Sant Quirze s'ha fet visible amb la presència de l'alcaldessa Montserrat Mundi i del director del Servei d'Ocupació de Catalunya, Joan Arejo, a la seva presentació. Home, per nosaltres realment és una gran satisfacció, no? Nosaltres, quan va marxar l'Heroi Merlin, vàrem tindre un ensurt. Vam dir, home, doncs amb el temps que estem corrent i amb tot el que està caient, però la veritat és que amb la vinguda de Bricomart, això de crear 96 llocs de treball, doncs, bueno, és una miqueta a l'impuls de l'economia. Els responsables de Bricomart asseguren que la seva oferta no competeix, sinó que és complementària a la de l'Heroi Merlin de Sabadell i de l'Aquí de Terrassa, també del mateix grup. En canvi, sí que haurà de competir amb la plataforma de la construcció just a l'altra banda de l'autopista. Gairebé mig any després de la seva entrada en funcionament, a partir d'avui el carril Busbau de la C-58 està obert durant més hores i el poden utilitzar vehicles amb dos ocupants. Uns canvis que el govern ha decidit aplicar per potenciar l'ús i millorar el rendiment de la infraestructura. Així poden passar pel carril Bau els turismes amb dos ocupants en comptes de tres com fins ara. A més, està obert més hores al dia, de 6 del matí a 10 de la nit, en sentit Barcelona, ja que és on s'ha detectat que hi ha més retencions. Els divendres de la tarda, però, s'obrirà de sortida i els caps de setmana en funció de les necessitats del trànsit. 150.000 vehicles passen cada dia per la C-58. Fins ara, la utilització del carril Bau era del 3%, és a dir, de 4.500 vehicles diaris. Amb els canvis introduïts, s'espera doblar-la fins al 6 o al 7% i que en passin més de 9.000. Un veí de la Maurina ha aconseguit aturar la subhasta del seu pis i que Unim Grup BBVA estudiï la dació en pagament. L'home va perdre la feina. Ara viu només amb la pensió de la seva dona. Fa 11 mesos que no poden pagar la quota de la hipoteca. Un veí de la Maurina, Sebastián Hidalgo, de 60 anys, ha aconseguit que el banc paralitzi la subhasta del seu habitatge, prevista per aquest dimarts, i ha arrencat un compromís d'atorgar-li la dació en pagament. La notícia la comunicava Carlos Segura, vocal de l'Associació de Veïns de la Maurina, els membres de l'entitat i altres ciutadans que s'havien congregat a les portes de la sucursal d'Unim Grup BBVA. La subhasta de mañana se ha parado, ellos mismos la han parado, y esta mañana hemos arrancado un compromiso de dación. Quedará en la dación, ¿vale? Nos han pedido una serie de documentos para actualizar la dación que ya entreguemos hace 4 meses, sí. Y se han comprometido a dar la dación a Sebastián. Vale. ¿Vale? Si el compromiso este es falso, ya se lo he dicho al señor director, que volveremos con más fuerza. Quan Sebastián Hidalgo arribava dels jutjats, els seus veïns el felicitaven. Ahora de momento hemos conseguido parar la subasta, porque me la subastaban mañana, el día 19. Entonces ahora esto hace la fuerza que podamos para hacer la narración de pago. La regidora delegada de Ciutadania, Drets Civils i Polítiques Socials d'Habitatge, Lluïsa Melgares, ha volgut conèixer la resolució del cas de primera mà. Hidalgo i la seva dona, Pilar Chamorro, viuen al número 284 del carrer Núria, al pis segona, des de fa uns 6 anys. Tenen una hipoteca de 158.000 euros. Ell regentava el bar de la Renfe de Sant Miquel de Conteres. La companyia ferroviària va decidir tancar l'estació i es va quedar sense clientela. La seva dona té fibromialgia i depressió. Viuen amb la seva pensió de 570 euros mensuals. El matrimoni fa 11 mesos que no pot pagar la quota. El seu fill els hi va avalar. Si la dació es formalitza, l'avalista també seria alliberat. Una cinquantena de persones s'ha manifestat aquest diumenge en defensa de la sanitat pública. Els participants de la protesta alerten que les retallades en el pressupost de 2013 provocaran retard en els diagnòstics i incrementaran les esperes. Una cinquantena de persones, professionals sanitaris i usuaris, han participat diumenge al matí en la caminada per la sanitat pública que sortia des de l'Hospital de Terrassa. Els manifestants han fet un recorregut de 4 quilòmetres fins al barri de Can Llong, en un espai on s'hi hauria d'haver construït un ambulatori i on s'han trobat amb el grup provinent de l'Hospital de Sabadell.
Segons els treballadors de l'Hospital de Terrassa, les retallades previstes en el pressupost del 2013 augmentaran la càrrega de treball del personal, ja que no es cobriran les suplències, provocaran un retard en els diagnòstics i afectaran a la disponibilitat de llits i a l'espera en ambulatoris i per operacions quirúrgiques. Les retallades que s'han fet en sanitat durant els dos últims anys ja han tocat os, com es diu des del sector sanitari, i que no es pot fer cap retallada més, que ni un euro més. La preocupació és bastant, perquè si fan la doble de retallades, suposem que són augmentar llista d'esperes, tancar dispositius sanitaris, inclús possibilitat d'algun copagament. La plataforma en defensa de la sanitat pública del Vallès també ha exigit que es faci públic un informe intern que promou la privatització dels hospitals públics de Catalunya i ha mostrat el seu rebuig a qualsevol forma de privatització. Un 33% dels joves ha consumit cànnabis alguna vegada. Per alertar del perill d'aquesta i d'altres drogues, fins al 20 d'abril es pot visitar una exposició al Parc dels Catalans. Parlem de drogues. Aquest és el títol de l'exposició itinerant que des d'aquest dilluns es pot veure al Parc dels Catalans. Parlem de drogues és una mostra interactiva que pretén sensibilitzar els joves i prevenir-los contra les drogues des d'un punt de vista científic i global. L'objectiu és proporcionar tota la informació necessària per prendre decisions responsables. Segons l'enquesta estatal sobre ús de drogues en estudiants d'educació secundària del 2010, l'alcohol és la droga més consumida entre els joves. Un 75% ha consumit begudes alcohòliques alguna vegada en la vida, un 30% tabac, un 33% cànnabis i un 4% cocaïna. L'Ajuntament de Terrassa col·labora activament en aquesta exposició. La importància de l'exposició sobre les drogues és que nosaltres formem part del pla de la ciutat de Terrassa contra les drogues. És prevenir la prevenció del consum de drogues i tots els riscos que van associats entorn en aquest consum. Donar informació, donar sensibilització i treballar doncs, perquè realment no s'acabi prenent drogues ni legals ni il·legals en aquest sentit. L'exposició Parlem de drogues s'emmarca en el programa de la Fundació La Caixa i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat, la Fundació PIMEC i Projecte Home. Diverses escoles de la ciutat la visitaran fins al dia 20 d'abril. Darrer dia de la mostra. Moment ara per als esports. Nova victòria del Terrassa aquest cap de setmana, Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Marta. Sí, sí, una nova victòria i la veritat que important, perquè l'escenari era complicat, tot i que era un equip dels QES, però sempre guanyar la Verneda és bastant complicat, si no que li diguin alguns rivals. Aquest Terrassa està imparable. El conjunt de Miqui Carrillo es va emportar aquests 3 punts de la Verneda després de superar el Júpiter per 1-2. El playoff continua a 5 punts, però els agarencs escalen fins a la 6a posició. El Terrassa continua imparable i aquest diumenge ha derrotat per 1-2 el Júpiter, sumant així la tercera victòria consecutiva. El playoff, però, continua a 5 punts perquè el Manlleu no va fallar a Balaguer. La primera part ha estat de domini per als locals, els que fins i tot l'àrbitre els ha anul·lat un gol, però s'ha arribat amb empat a 0 al descans. Al segon temps s'ha mogut el marcador. Un penal d'Isra a Jordi Roca en el minut 54 l'ha transformat Pugui en el 0-1. El Júpiter ha empatat 3 minuts més tard amb un cop de cap del mateix Isra, però Pugui s'ha tret un xut imparable des de fora de l'àrea que ha significat l'1-2. Miguel Ángel, amb les seves aturades, ha permès que el seu equip s'acabés emportant els 3 punts. El Terrassa rep diumenge al Palamós. Per cert, Jordi Vinuesa, que es va haver de retirar ahir lesionat en aquest partit, té trencat el 5è metatarsià del peu dret i s'estima que el temps de recuperació serà d'entre 6 i 8 setmanes. El Sant Cristòbal, per la seva banda, no va poder emular el Terrassa i després de 7 partits sense conèixer la derrota, ahir va perdre per 1-2 contra el Masnou al Municipal de Can Anglada. Rubén, a 2 minuts pel descans, va neutralitzar el gol del visitant Marc Gallard. El partit va ser molt obert al segon temps, amb ocasions en totes dues porteries, però els parroquials, a pilota aturada, no van saber aprofitar aquestes oportunitats per marcar. En canvi, en un error defensiu dels de Rafa Bermejo, va permetre que Siurana aconseguís el gol de la victòria en el minut 85. El Sant Cristòbal es va bolcar a l'atac en els darrers 5 minuts, fins i tot el porter Dani del Río va pujar a rematar els còrners, però els agarencs no van poder aconseguir el gol de l'empat. Tot i la derrota, el conjunt de Bermejo continua 4 punts per sobre dels llocs de descens.
Cuajar mal o buen partido siempre depende del rival, ¿no? Yo teníamos delante un rival que está ahí por méritos propios, pero el equipo ha dado la cara y yo creo que hemos estado mejor que el rival, porque sinceramente hemos generado más ocasiones que ellos. Lo que pasa que la diferencia es que nosotros las ocasiones que hemos generado no las hemos metido. La realidad es que hoy, como que dice, media jugada, porque la primera ha sido una jugada de estrategia ofensiva, nosotros hemos estado mal. Pero con esa y con la media jugada última, que ha sido un cúmulo de fallos o de situaciones que no son normales, pues han conseguido llevarse el triunfo. Al final lo que vale son los que marcan los goles, ¿no? Parlem d'hoquei, concretament de la divisió d'honor masculina. Gran victòria de la Gara per 2-5 al camp del Club de Campo, en el resultat més sorprenent de la jornada. També va aconseguir el triomf l'Atlètic a domicili davant el Júnior, mentre que el Club Deportiu Terrassa no va tenir opcions al camp del líder. La victòria per 2-5 de l'Egara al camp del Club de Campo ha estat, sens dubte, la gran sorpresa de la 18a jornada a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Els del Pla del Bonaire es col·loquen segons. L'Atlètic quart també ha aconseguit el triomf a domicili per 1-2 contra el Júnior. Un marcador enganyós per a la gran quantitat d'ocasions dels terrassencs. Jordi Carrera, de penal córner, ha fet el 0-1 als 3 minuts. El segon s'ha fet esperar fins al minut 33, quan Iñaki Freixa ha connectat un fort xut. A la represa, els de Roger Pallarols han pogut golejar, però no han estat encertats de cara a porteria. Els santcugatencs han retallat distàncies a 3 minuts pel final i fins i tot han disposat de penals per empatar. És un partit que acabes patint i a la reunió que hem fet ara amb els jugadors els felicito perquè hem fet fora de casa el millor partit de la temporada. És una mica esperpèntic, però ha sigut així. Jo penso que no exagero si dic que hi ha hagut, sobretot a la segona part, 7, 8, 10 ocasions de gol claríssimes, a més a més. La golejada de la jornada ha estat per al Club Deportiu Terrassa, que ha perdut per 8-0 davant el líder, el Polo. El conjunt de Marc Barrachina, que es presentava a l'Eduardo Dualde amb pocs efectius, no ha tingut opcions contra els barcelonins. Divendres vam jugar contra l'Atlètic i, evidentment, el no tenir tots els jugadors disponibles i hi ha gent molt carregada de minuts, bueno, a la segona part hem baixat, no? I quan hem baixat, doncs, ells han seguit mantenint el nivell que tenien i ens han passat una mica per sobre durant uns minuts. La salvació per a Terrassa està ara a 5 punts, a falta de 4 jornades per acabar la Lliga regular. I en categoria femenina, doble jornada la que s'ha viscut aquest cap de setmana, amb dos derbis inclosos. A falta de 3 jornades pel final, hi ha dos equips locals que ho tenen tot fet, Gara i Atlètic, que no disputaran el play-off. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa encara haurà de lluitar per la permanència. La doble jornada disputada aquest cap de setmana a la divisió d'honor femenina d'hoquei deixa clar dues coses. Quan queden 3 jornades per al final de la competició regular. Egara i Atlètic ja no tenen opcions de disputar el play-off, mentre que el Club Deportiu Terrassa haurà de patir fins al final per mantenir la categoria. En el derbi disputat dissabte a Can Sales, l'Atlètic s'ha imposat per 2-0, un Club Deportiu Terrassa molt desafortunat en el penal córner. Marta Grau, en la primera part, i Cris Escudé, en la segona, han aconseguit els gols per al conjunt d'Oriol Fèlix. Per la seva banda, l'Egara no aconseguia passar de l'empat a 2 contra el Taburiente. En els últims 5 minuts, les Canàries han neutralitzat els gols de Maria Tost i Carola Salvatella en el primer temps. El derbi d'aquest diumenge al Pla del Bonaire entre Egara i Club Deportiu Terrassa ha estat molt emocionant i ha acabat amb empat a 3. Marta Segú ha avançat al conjunt de les Pedritges, però Xantal Giné, en pròpia porta, ha fet l'empat per les ratllades. En el segon temps, Carola Salvatella ha posat per davant el seu equip, però ràpidament Marta Bosque ha respost amb el 2-2. L'Egara ha fet el 3-2 mitjançant Carla Mercader, però Marta Segú ha aconseguit treure un punt per al seu equip. A Terrassa juego muy directo, mucho copeo largo, mucho individual, menos en equipo. Y han sacado provecho de sus ocasiones. Creo que nosotros, la parte defensiva, dejamos que metieron un poco goles demasiado fáciles y con un poco más de estructura o más concentración en defensa podríamos haber ganado el partido. Bueno, es un punto muy importante, ¿no? Realmente, tal vez por cómo se dio el partido, te quedas con el sabor a poco, ¿no? Porque decís, bueno, puedo haber hecho algo y ganarlo, ¿no? Porque hemos hecho cosas para ganarlo, creo. Pero creo que es un punto importantísimo a nivel anímico porque veníamos tocadas, ¿no?, del resultado de ayer de un partido contra el Athletic. A Can Sales, un Atlètic molt desdibuixat ha caigut per un contundent 1-4 davant el Taburiente. Les Canàries han sentenciat amb 3 gols en el primer temps. No ha pogut ser, Jaume Oliva s'ha quedat a només 11 segons d'aconseguir una plaça per disputar el Campionat del Món de Moscou. L'atleta terrassenc ha ofert una gran imatge en la marató
de Barcelona disputada aquest diumenge. L'EI va finalitzar cinquè amb un temps de 2 hores, 13 minuts i 41 segons, establint la seva millor marca personal en la distància. El corredor del Runners World Tarragona ha estat el primer atleta europeu en creuar la línia de meta darrere dels africans. Just Associats també ha completat una excel·lent cursa, finalitzant en 8a posició. La victòria se l'ha emportat l'etíop Djazne Abera-Hunde. La notícia trista de la jornada ha estat la mort d'un corredor popular de 45 anys després de desmaiar-se a l'acabar la carrera. I acabem amb un apunt d'hoquei que hem avançat a l'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa. El Consejo Superior de Deportes obliga a la Federació Espanyola a mantenir una lliga de 12 equips per la temporada vinent a la divisió d'honor A masculina i femenina, en lloc d'una de 10 com s'havia posat sobre la taula. El Consejo justifica perquè ja hi ha dos clubs de la divisió d'honor B, Jolaseta i Sardinero, que ja han aconseguit l'ascens de categoria. Demà, Marta, ho ampliarem, aquesta notícia que hem hagut de conèixer aquesta tarda vespre, a veure si s'acaba confirmant, tot i que crec que fins a l'abril que no hi hagi l'assemblea de la federació no s'acaba de decidir, però el Consejo ja ha posat aquest primer punt sobre la ida, ha de ser una lliga de 12 i no pas de 10. Veurem com acaba tot plegat. Moltes gràcies, Joan. Vinga, adéu. Ni la pluja ni el canvi d'ubicació han desduït el Picnic Jazz, tot un clàssic del festival que ha congregat un any més nombrosos espectadors. En general, han acollit bé el trasllat al torrent de la Font d'en Sagrera. Les gotes de pluja i les notes de jazz s'han combinat en la mesura justa al Picnic Jazz a Vallparadís. El parc s'ha omplert de paraigües amb gent que no s'ha volgut perdre una de les cites més populars del Festival de Jazz de Terrassa. La locomotora negra ha estrenat l'escenari amb música de swing mentre la gent anava agafant lloc. L'han seguit Andrea Motis i Joan Chamorro Quintet, que han comptat amb la col·laboració de dues parelles que han ballat swing. Després de dinar ha estat el torn del blues elèctric de Bullfrog. L'alcalde de Terrassa ha reconegut que les rebaixes pressupostàries han dificultat l'organització del festival, però s'ha mostrat molt orgullós del resultat. Malgrat el temps i malgrat la pluja, doncs, la versió és molt positiva i malgrat també doncs, que aquest any hi ha hagut una ubicació diferent, hem vist que funciona i això ens indica doncs, que aquesta activitat està plenament consolidada a la ciutat, la gent se l'ha fet seva i la gaudeix com cada any. La novetat principal del Picnic Jazz ha estat el canvi d'ubicació. Aquest any s'ha traslladat al torrent de la Font d'en Sagrera, on hi ha un escenari fix i una carpa que el protegeix del mal temps. En general, els usuaris han acollit bé el canvi. Ara aquest any una miqueta estem buscant el lloc i amb el dia que fa també no ho sé encara, si ens agradava més l'altre ja tens el teu lloc i t'hi acostumes. A veure, haurem de trobar la nostra ubicació aquí. Home, jo penso que la ubicació estava bastant més correcta que l'altra, perquè l'altra sempre ha pensat que aquesta baixada era bastant incòmoda, sobretot per fer un pícnic. S'haurà de veure quan faci sol la temperatura que et creix al lloc, perquè pot ser que ens fregim. M'agrada més aquest lloc, el trobo més ample i perquè la gent estigui, no sé, millor. Jo crec que està més bé aquí. Als voltants del Picnic Jazz també s'hi han instal·lat parades de restauració i una fira del disc. I el recinte firal ha acollit tot el cap de setmana la 12a edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. S'hi ha pogut veure balls tradicionals i músiques d'arreu del món. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 12a edició de la Mostra de la Diversitat Cultural, que permet conèixer a fons la cultura dels llocs d'origen dels terrassencs. Instal·lada al recinte firal, s'hi han pogut veure balls tradicionals i mostres de músiques llatinoamericanes, marroquines, murcianes, senegaleses i aragoneses. La cultura catalana també hi ha tingut presència amb l'actuació de l'agrupació Amunt i Crits, les Baragarenc i les dues colles castelleres de la ciutat. A més, en cada un dels estands instal·lats s'han pogut degustar els plats típics de cada regió. De fet, aquest any era un any delicat perquè hi ha hagut una rebaixa important al pressupost. El pressupost era la meitat de l'any passat, però penso que, doncs, que gràcies a tota la implicació que hi ha hagut per part de les entitats i de les associacions, doncs podem dir que ha sigut un èxit tant de públic com també un èxit organitzatiu. No? El fet d'instal·lar-se a la Fira de Terrassa ha tret visibilitat a la mostra dels ciutadans que no formen part de cap associació de les que hi participaven. La majoria dels visitants han estat els membres de les pròpies entitats. Se solucionaria molt fàcil portant la mostra al carrer, que la mostra vagi a buscar la gent, que es pogués fer a l'aire lliure. El problema és que sempre s'ha fet a la primavera, és una època complicada per les pluges, però és evident doncs, que hem d'iniciar un procés de reflexió conjunt amb les entitats i si a partir d'aquí doncs, la conclusió és que la mostra ha de sortir al carrer i s'ha de fer a l'aire lliure, doncs endavant, ho farem. En l'edició d'aquest any s'han convidat les ciutats de Valdelinares, a l'Aragó,
Tierra de Caballeros, Tablas de Daimiel, de Castella-La Mancha, Caravaca de la Cruz, a Múrcia, Fiñana, Andalusia, o Barco de Valdeorras, de Galícia, la ciutat marroquina Casar el Quebir, la comarca de la Serena, Extremadura, el Senegal i Brasil. L'acte de cloenda, presentat per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha comptat també amb l'actuació final de la pianista Carmen París. I ens acomiadem avui amb imatges de la Bella Dorment del ballet David Campos. La companyia s'ha acomiadat aquest diumenge dels escenaris des del Centre Cultural. Amb ells els diem adeu, recordin que poden seguir l'actualitat a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Bona nit i que descansin.